Doncs sí, la proximitat del Camp de Tarragona, carrer Major, això és el que nosaltres procurem fer cada tarda de 4 a 7. I ara nosaltres, tal com els deia, encara no fa ni mig minut en aquest sumari de tercera hora, el que fem és apropar-nos a la Universitat Rovira i Virgili. Bé, ens anirem fins a la Facultat de Pedagogia per xerrar una estona amb un doctor en sociologia que, com els dèiem, està treballant en un projecte que va molt més enllà de la URB, sinó que el que fa és apropar-se a altres centres universitaris de tota Europa i que, com els dèiem, aborda la violència contra la comunitat LGTBI. Preguntem-ho al nostre company Adrià Recasens, que el tenim als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Adrià, primer de tot, bona tarda. Explica'ns de qui es tracta. Doncs bona tarda, Edu. Es tracta d'Oriol Ríos, és l'investigador que lidera aquest projecte, iniciat el mes d'octubre i amb una durada de 2 anys. Saludem-lo, Oriol. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica més detalls sobre aquest projecte que lidereu des de l'àrea de pedagogia, no?, amb el grup de recerca Medis. Sí. Bueno, és un projecte Erasmus, és un projecte subvencionat per la Comissió Europea, que ens han finançat per 2 anys, com bé has dit abans, bueno, com heu dit abans, i el que pretén és, partint de que sabem, no, que per la recerca que existeix violència cap al col·lectiu LGTB en l'àmbit universitari, veure què podem fer per prevenir-la. No? Moltes vegades pensem que la universitat és un espai lliure de violència, però al igual que tots els espais de la nostra vida quotidiana, també existeix violència. Per tant, el que volem fer és identificar aquestes actuacions que la prevenen i formar a la gent de la comunitat universitària per aplicar aquestes estratègies. Uh-huh. El projecte neix des de la URB, però voleu aplicar i enfocar a nivell europeu, no?, i amb altres, sí, institucions educatives. Sí, sí. Tot això neix perquè jo estic liderant un altre projecte en l'àmbit català que està intentant identificar les violències, aquest tipus de violències a les universitats catalanes. No? Llavors vam veure, revisant la literatura científica, que a nivell europeu, no, i a nivell mundial ja existeixen aquest tipus d'investigacions i aquest tipus d'estratègies per prevenir. No? Llavors en el nostre consorci, en el nostre equip, participen països de Xipre, si ho dic bé perquè a vegades amb tanta informació, és Xipre, Itàlia, Xipre, Itàlia i, si no recordo malament, també Dinamarca. Però, bueno, són aquests països, sí. Uh-huh. Estem parlant, com dèiem, d'un projecte que està fet des del grup de recerca Medis. Quantes persones hi ha darrere, junt amb tu, i quant de temps heu estat treballant-lo? Sí. El projecte, concretament, gent de la URB som 4 de l'equip. Llavors, aquests projectes són projectes molt competitius que porten un temps de feina bastant important. No? Llavors, la convocatòria va ser, si no recordo malament, a principis de l'any i potser vam estar treballant potser 2 mesos o 3 mesos. Uh-huh. En quin moment decidiu prendre aquest projecte i quines són les fites que us heu marcat o que espereu poder aconseguir amb ell? Sí, com t'he dit abans, nosaltres venim, no? Som un grup d'investigació de la URB, però venim d'una comunitat d'investigadors i investigadores, que és el CREA, que és una comunitat d'investigadors i investigadores a nivell mundial, que té una línia de recerca sobre violències de gènere en general, no? I una de les línies més fortes és les violències de gènere a la universitat. Som una mica els que vam liderar aquest tema a Espanya, obrint, no, la caixa de Pandora o trencant el silenci sobre aquest tema a l'estat espanyol, i vam veure que era un tema sobre el que calia aprofundir. No? De fet, gràcies a això, gràcies a trencar el silenci, doncs, va tenir un impacte molt gran a la comunitat universitària, es va començar a sortir casos d'assetjament a la universitat, públicament a la premsa. Després, mesures polítiques s'han aplicat també, derivades una mica d'aquest impacte, i amb tot aquest bagatge vam veure que també el col·lectiu LGTB dins d'aquestes violències de gènere era un col·lectiu que era susceptible de patir violència en qualsevol àmbit i també a la universitat. Per això, fruit de tot aquest bagatge, vam decidir, doncs, ja que tenim aquest projecte aquí a Catalunya i que veiem que a nivell internacional s'està fent, doncs per què no iniciem una recerca europea que ajudi a difondre molt més això i a identificar estratègies a Europa, no? Uh-huh. Parlant precisament de l'àmbit universitari i concretament en aquest cas la URB, heu detectat, heu tingut l'oportunitat de trobar casos que s'hagin produït d'aquest tipus d'assetjament? Sí, el que estem fent ara amb el projecte català, que és un recercaixa,
finançat per l'obra social de la Caixa, és recollir dades. Hem fet una enquesta molt gran a 6 universitats catalanes i estem entrevistant a PAS, PDI i a estudiantat, alumnat, i no podem encara dir-vos dades perquè no les hem publicat i no seria ètic, no? Sí que us podem avançar que, com a tota la recerca prèvia en diferents parts del món, sí que podem avançar que existeixen, que existeix situacions de violència, no? I els alumnes, en els qüestionaris i en les entrevistes, ens comuniquen situacions, no? I no et puc dir casos concrets, però sí que existeix. I dir-ho públicament i anunciar-ho no ens diu que som pitjor universitat, sinó que som millor, perquè si identifiquem el que existeix, podrem fer per trobar solucions per millorar-ho. Jo tinc aquí com a xifres, ara em corregiràs si no és així, d'aquesta enquesta, 93.000 persones de la comunitat LGTBI de 28 països europeus detectant un 26% dels participants que havien precisament indicat, no?, que han patit algun tipus d'agressió. Aquestes dades que em comentes són dades d'assetjament més enllà de la universitat, no? Perquè el que vam fer una anàlisi prèvi de veure quina era la situació del col·lectiu LGTB en relació a la violència, no? I vam veure que el percentatge és així d'elevat, no? Llavors nosaltres, amb aquest projecte que t'he dit abans, volem concretar molt més en l'àmbit universitari, no? Però el que ens diu sobretot la recerca internacional és que sí que és un col·lectiu molt vulnerable a rebre violència, no? Sobretot el col·lectiu trans, que és un col·lectiu amb uns alt índex de rebre assetjament, bullying i situacions, greus. Se sol parlar molt del bullying, no?, en l'àmbit escolar més de cara infantil, però a vegades el terreny més adult, universitari i laboral, no es parla tant. No, perquè pensem, tenim uns imatges o mites o falses creences de que a la universitat arribem a la universitat i tot està solucionat, no? Llavors, a la universitat, com a totes les espais educatius, és necessari també espais de prevenció i de tolerància zero, no? És a dir, també en l'àmbit laboral i assetjament, no? I no ens estranya tant que en una empresa hi hagi protocols, perquè la universitat és un altre espai d'interacció, no? Llavors, partint d'aquesta realitat, doncs, vam dir, doncs, hi ha països del món, per exemple, Estats Units és molt pioner en això, i ja tenen molts protocols, moltes actuacions que estan prevenint aquest tipus de violències, no? I vam dir, doncs, siguem tan pioners com ho està sent Estats Units i seguim els models d'èxit, que són models que estan aconseguint, doncs, que hi hagi tolerància zero cap a aquest col·lectiu. No? Precisament anava a preguntar per les diferències que poden hi haver entre els diferents països, ara que comentava que aquest projecte està de forma compartida. Clar, com que estem recent començant... Encara és aviat. Sí, estem recent començant, no sabem encara en què ens trobarem. No? La recerca en la que disposem ens diu que és un tema generalitzat, no? És un tema cultural, no? Perquè molta gent pensa, bueno, és que és un tema cultural, determinades cultures són més homòfobes, més transfòbiques... No, és un tema generalitzat, que aquest col·lectiu ha rebut sistemàticament violència simplement perquè fins fa poc ser una persona trans estava catalogat per l'OMS com una malaltia mental. Llavors, qualsevol grup vulnerable, doncs, té més risc de patir més violència, no? Llavors, és un tema generalitzat. Ara bé, també hem de dir, no, que les conquestes de molts països, no, cap a la igualtat fan evident, perquè això també hi ha informes de la ILGA, que és la International Lay and Gay and Lesbian Association, que ens fan diferències per països, i moltes d'aquestes diferències estan marcades per el tipus de polítiques i actuacions que s'estan fent en diferents àmbits per prevenir la violència. De fet, sí que en alguns casos, quan veiem notícies d'altres països en segons quines coses, sí que podem veure que estem més o menys avançats i fins i tot escandalitzar-nos. Aquí tenim una cosa molt bona a Catalunya i a l'estat espanyol. Sobretot a Catalunya tenim la llei 11/2014, que és la llei contra l'homofòbia, que es va aprovar el 2014 precisament, que és una llei que preveu
posar mesures per la prevenció i l'erradicació de l'homofòbia i la transfòbia en tots els àmbits de la societat, també la universitat. Per això aquest projecte europeu i el projecte català s'encaixa amb això, no? amb una estratègia que hi ha el govern de Catalunya té previst. No? El que passa és que nosaltres sabem, perquè també tenim recerca sobre això, que a vegades les lleis no només... No són tan... O sigui, que les lleis, no només aplicant les lleis podem fer un canvi social, que és necessari que les lleis s'apliquin tenint en compte unes evidències, no? I sabent quines són les estratègies més efectives, no? I per tant, volem anar en consonància amb aquesta llei, dient-li també als polítics i les polítiques i als responsables i a les professionals que poden aplicar estratègies, no? A la universitat també, però que siguin efectives, no? Que moltes vegades apliquem coses i no són del tot efectives. Com creieu que s'hauria de començar ja a atacar aquest problema? Com se pot prevenir i posar solució? Una cosa que ja està fent les universitats catalanes, moltes d'elles, per aquesta llei que t'estic comentant, és protocols. No? Mm-hmm. Hi ha protocols contra l'assetjament sexual i contra la discriminació LGTB. I tenir un protocol i informar sobre aquest protocol, difondre'l, no? És ja un element molt clau per prevenir la violència. Ara bé, el que està la recerca assenyalant més clarament que ajuda a prevenir és la denúncia. No? En l'estat espanyol ha sigut molt estrany conèixer casos d'assetjament i denunciar-los. La gent s'ha callat. No? Llavors, el que pretenem també amb aquesta recerca i amb les recerques que hem conduït en tots aquests anys, perquè portem més de 15 anys fent aquest tipus de recerca, és que la pròpia gent de la comunitat universitària denunci. Ara ja hi ha mecanismes a les universitats per denunciar. Poden anar a les oficines d'igualtat, als observatoris d'igualtat i denunciar. Denunciar i no callar-se res. I no fer com que no passa res, sinó que la denúncia és una clara demostració de que les coses estan canviant i que estem treballant per una excel·lència a la universitat. No? Perquè moltes vegades s'ha pensat... Bueno, però per què dius això? El tanto calla amb això que desprestigia la universitat. Al contrari, als Estats Units, precisament a Harvard, per exemple, o a Stanford, que són les universitats tops a nivell mundial, precisament el que es demanen els rectors i les rectores és que es denunci. Perquè si hi ha denúncies vol dir que estem tenint una universitat de qualitat. Quan ho callem, quan ho tapem, és quan estem fent doncs, uns plantejaments que no porten a la millora social ni educativa. Suposo que detecteu que encara ja la gent li costa, no?, donar aquest pas de denunciar, per por per ser assenyalat, i això juga en contra. Quines accions se poden fer en aquest sentit per animar que la gent doncs pugui denunciar lliurement i puguin atacar aquest problema? Sí, el més important que diu la recerca és que tinguis un context de tolerància zero contra la violència, és a dir, la formació, per exemple, no? La formació de la comunitat universitària en aquests temes. Però la formació no és que vinc dos dies a fer-te un taller i t'explico, sinó una formació basada en evidències científiques que digui, bueno, aquesta violència existeix i hi ha unes estratègies que ajuden a prevenir-la, no? Doncs anem a formar la gent i també que siguin conscients de lo que és violència, no? Perquè moltes vegades nosaltres fent una revisió a la literatura veiem que hi ha coses que la gent, situacions que la gent pensa que no és violència. Per exemple, una cosa que és violència és insults discriminatoris, no? I llavors molts alumnes ens han dit, doncs a mi a classe m'han dit això de les persones trans. Bueno, és que això també és una violència simbòlica que no hem de deixar passar per alt, no? I llavors a clarificar també en aquestes formacions, no?, quin tipus de violència estem parlant i sobretot el denunciar, no?, el que a la recerca es diu ser un bystander, no?, és a dir, un espectador que denuncia. Oriol Ríos, ja per acabar, quines seran, i molt breument, les properes passes que fareu en aquest projecte? Sí, ara el 30 de gener tindrem la primera reunió internacional aquí a Tarragona amb tot el consorci, vindran gent de tots els països a la reunió, i aquí decidirem bàsicament les línies de futur del projecte. Les línies del futur del projecte bàsicament és formar, no?, la comunitat universitària de tots els països, no?, a la mesura que sigui possible, i crear uns recursos digitals, és a dir, uns materials formatius que estiguin en obert, que puguin oferir-se a les universitats perquè es puguin formar en aquest tema, no? És a dir, que pugui arribar més enllà del consorci i més enllà de la pròpia vida del projecte, perquè el projecte dura 2 anys. Si oferim aquest curs obert
per tothom, doncs sabem que es podran formar i continuar formant-se en aquest tema. Uh-huh. Suposo que també la intenció és que participin agents socials, no? O sigui, engrandir-ho tot a més enllà de la universitat. Sí, tenim un consell assessor i un consell d'experts on participaran entitats de, no només d'aquí, del territori de Tarragona, sinó també d'arreu d'Europa. No? Llavors, a la primera reunió decidirem els perfils d'aquest consell assessor i d'aquest consell d'experts per tal de que vagin fent seguiment del projecte. No, no podem estar a l'esquena de la comunitat universitària i del col·lectiu en aquest mena de projectes. Abans comentaves, per cert, lo de la formació. També voleu implantar formació online? Sí. Sí, sí. El producte final del projecte és un curs de formació online obert, perquè la gent es pugui formar, la gent de la universitat, la comunitat universitària es pugui formar en aquests temes en base a evidències, no en base a ocurrències, sinó en base a evidències a partir del que ja està recollit i el que hem vist que funciona. Uh-huh. Doncs Oriol Ríos, investigador de la Universitat de Rovira i Virgili, d'aquest Departament de Pedagogia, gràcies per haver-nos donat més detalls sobre aquest projecte, del que estarem molt atents. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.